dia a tothom, amics, coneguts i col·legues, masses col·legues per aquí, perquè jo he preparat una intervenció que és, a veure, més pamfletària que la que ha fet l'Alejandro, en el millor sentit del terme, i que, per cert, no arribarà fins al 23. Això de tenir que fer els títols d'un dia per l'altre, fas el títol que s'ha t'acut, però si tingués que acabar fins al 23, em sembla que em passaria d'hora. Bàsicament em centraré en el període nuclear, que seria del 17 al 19, amb una reflexió final sobre el procés de formació del comunisme a Espanya. Un pamflet en el millor sentit de la paraula, però vistes les coses que es continuen escrivint sobre la història espanyola, plenes de bajanades. En castellà la paraula que jo voldria dir és sandeces, que m'encanta. En fi, espero que bajanades tingui aquesta connotació. És el mateix? Bajanades no pas per becaris o per joves historiadors que tenen que fer un cursus precarium, perquè ja no és cursus honorum, tan bèstia que acumulen treballs, i evidentment treballs precipitats, sinó en aquest cas paraules d'un il·lustre historiador que té un llibre sobre la crisi espanyola del 17 al 20, que per cert no crec que sigui recordada com una fita en la historiografia d'aquell temps, en el qual les obres de referència continuen sent, lamentablement, pel que fa a llibres, doncs els treballs de la Comba o el treball del Maker, més desconegut fora de l'àmbit acadèmic, i que jo crec que és un llibre preciós, que el tinc ja trencat absolutament per totes bandes de tant fer-ho servir. No diré el pecador, però sí diré el pecat. Bé, com a introducció i autojustificació per l'orientació que donaré a la meva exposició, deixeu-me llegir què he escrit en un article recent a Hispània Nova, per tant, qui vulgui ja trobarà el personatge, sobre tota qüestió de la Revolució Espanyola del 17, que porta ja un títol significatiu i que és una de les mantres més pesades i insuportables de la historiografia. La Revolució Espanyola del 1917, anatomia d'un fracasso. En fi, l'únic títol que porta anatomia que em sembla bé és anatomia d'un assassinato de Otto Preminger. Un fracasso, per què? El fracasso de la revolució industrial, el fracasso de la revolució, el fracasso de no sé què. Bueno, la neutralidad salvó a España de la hecatombe humana y material del conflicto, pero no la aisló de su profundo impacto. El agrio enfrentamiento entre dos visiones contrapuestas sobre los principios en que debía sustentarse el país, aquí restos de resonancias de las dos Españas, y la convulsión socioeconómica aceleraron la crisis de un régimen liberal pero oligárquico, no entiendo lo del pero. Como el título de este artículo indica, el ciclo revolucionario español, después en parlaré d'això, que será la tesis central, se cerró con un sonoro fracaso. Bueno, los sonoros son los portazos, pero no los fracasos. Un sonoro fracaso. Un fracaso que, sin embargo, con la excepción de Rusia, fue la norma en Europa. Quina mania en substituir derrota per fracasso, però en fi, sí, és una manera de dir la culpa va ser dels que ho van fer, no evidentment dels que van contraatacar. Entre la caída del zarismo en marzo y la toma del poder por los bolcheviques en noviembre, la revolución en España careció de la energía espontánea de la primera. Yo a partir de aquí no sé de qué están parlant, y desde luego de la eficacia clínica de la segunda. No entenc en absolut què és lo de la eficacia clínica de la revolució russa. Su análisis demuestra, de la Revolución de Octubre se está refiriendo, su análisis demuestra que a diferencia de Rusia no existieron las condiciones objetivas ni propicias para el triunfo insurreccional. Lenin es tenia que haver callat 1000 vegades la famosa carta que envia al Comitè Central del setembre al 23, que és sempre reproduïda fora de context i mal interpretada amb el tema de les condicions objectives. Bé, objetivas ni propicias para el triunfo insurreccional. Además, la astucia de las clases gobernantes contrastó dramáticamente con el amateurismo e incluso contradicciones de las fuerzas opuestas al régimen. El epílogo de ambos casos, aunque muy diferente, tenía algo crucial en común. El año 17 solo era la antesala de un periodo de violencia social en escala inédita.
¿De qué violencia está hablando? Pues yo pensaba que está hablando de la violencia patronal o del pistolerismo. En fin. No. La violencia es, evidentemente, la violencia de las huelgas. En diciembre, desde el principio de 1916, la conflictividad social, huelgas, motines de subsistencia, asaltos a panaderías, comenzó a alcanzar niveles alarmantes de violencia. Jo demano als meus companys col·legues a veure si en saben dir els nivells alarmantes de violència en el 16 i fins i tot en el 17 de les vagues. Bé, l'estil de tota aquesta interpretació és la d'algú que considera que en desembre del 74, no ho considerat només ahir, i jo crec que és la interpretació dominant la historiografia avui per avui, el sistema institucionalizado por Antonio Cánovas constituyó un claro avance con respecto a las décadas anteriores. Una monarquía inició una era de estabilidad basada en la alternancia, en una monarquía parlamentaria de carácter liberal que consagraba derechos civiles básicos como la libertad de expresión y reunión e incluso desde 1890 el sufragio universal masculino. Eso sí, con límites. Ya los límites veía yo, el juego de notables, la manipulación electoral, etcétera, etcétera. En realidad presidió una época de modernización y se trataba de un régimen constitucional dispuesto a integrar aquellos grupos dispuestos a aceptar la legitimidad monárquica vigente. No segueixo amb les bajanades. Això no diu, repeteixo, un becari ni un professor titular ni un catedràtico recién llegado, això ho diu una figura de prestigi, professor en una universitat anglesa, que és sovint invitat per impartir doctrina sobre la qüestió. Bé, que me sirva como excusa per el tipus d'intervenció que faré, que potser tindrà errors fàctics, però espero que no digui les tonteries que escriu el meu admirat col·lega. I quina és la tesi general que jo us plantejo aquí? El fil seria aquest. A Espanya no fracassa cap revolució, entre altres coses perquè no hi ha revolució al 17. No hi ha una revolució, ni tan sols hi ha una mobilització revolucionària. Com a màxim hi ha una mobilització reformadora, i dic reformadora i no reformista, perquè en aquesta mobilització reformadora hi ha propostes reformistes i hi ha propostes que venen de sectors revolucionaris, però que no es plantegen una insurrecció, un procés revolucionari, fins i tot en la mateixa CNT, sinó una reforma de diferents aspectes del sistema polític o del sistema de relacions laborals, el que sigui. Hi haurà, sí, mobilització de revolucionaris, però no amb l'objectiu d'un canvi, d'una alternativa sistèmica, d'una alternativa revolucionària. Segon, la incidència de la Revolució Russa va tenir dues direccions, l'esperança i el miedo. Afegeixo, les esperances, perquè les esperances van ser de diferent signe. No només van haver-hi esperances revolucionàries en una primera etapa, el ressò de la Revolució de Febrer va ser un ressò d'esperança reformista, ara sí dic reformista, després explicaré per què. Mentre que, òbviament, la d'octubre va tenir un ressò d'esperances minoritàries de caràcter revolucionari, esperances en què la revolució era possible. Una altra cosa és quan és el moment per fer-la o quan es pot produir, perquè les revolucions potser no es fan sinó que es produeixen. I la por, les pors, perquè són diferents pors, les pors de les èlites governants, les pors del mateix Alfons XIII, a qui algú le bellugui la cadira, bueno, el trono, o les pors de la patronal i la burgesia. Ho sento, jo continuo utilitzant aquestes categories passades de moda, burgesia i proletariat, perquè és que no trobo cap altra millor. Ja sé que potser no existeix o que és una categoria amb molts problemes, però com allò de la democràcia, parafraseo a Churchill, que dijo que los militares en la Primera Guerra Mundial eran, bueno, los dejó a parir, con perdón, precisament per tot això que tu parlaves, i allò de la democràcia com el millor sistema malgrat tots els seus defectes. Doncs bé, aquestes categories són les millors malgrat tots els seus defectes. No segueixo la digressió. La incidència de la Revolució Russa, dues direccions. És una incidència que, a més, en la seva culminació revolucionària a partir d'octubre-novembre
del 17 es produeix sobre un moment polític en el qual ha passat la mobilització reformadora, entrem en un interregne, que és l'interregne de finals del 17 i del 18, que donarà lloc al que jo aquí els plantejaré com l'esgotament de cicles, del canvi polític al 18 i l'esgotament del cicle de l'ofensiva sindical en el 19. Per tant, és una incidència que es produeix quan ja no pot animar, orientar una pujada del moviment, sinó que més aviat incideix sobre la meseta i la baixada del moviment. Això sí, la continuïtat de l'estat soviètic, encara en guerra civil, però en una guerra civil que no va perdent i que finalment guanya, i la constitució de la Internacional Comunista donarà a la generació revolucionària, parlo en termes de generació d'una manera molt, no d'edat, sinó d'idea, d'ideologia. La generació revolucionària que es va configurant entre el 17 i el 19 li dona un procés de continuïtat en la formació del Partit Comunista d'Espanya, i acabaré amb 4 coses sobre quins serien les bases de formació d'aquest Partit Comunista d'Espanya. Ara no ho sé dir-ho millor, després quan ho tinguis que escriure ja intentaré perfilar-lo. Bé, aquesta és la línia general, intentaré explicar quina és la meva visió del 17, del 18 i del 19. Bàsicament, sobretot del 17 per ser congruent amb el que avui es fa aquí. El 7 de novembre farem altres coses i ampliarem l'altra passa. Quina és la situació al moment espanyol de març del 17? Efectivament, és el moment d'una crisi política. Ho diré molt ràpidament, m'estic mirant aquí a la bancada de col·legues que després em passaran la cartilla de tot el que he explicat malament, però en fi, una crisi política que comença a tenir ja clara figura de crisi institucional, que no em feu explicar els antecedents, sinó que vaig per feina per l'objectiu del que passa al 17, que té els seus antecedents en l'afebliment progressiu de les bases d'aquest excel·lent règim tan estable de modernització i liberal però oligàrquico, crisis que, com liberal però oligàrquico, comença amb la degradació del domini oligàrquic. En fi, el debat sobre la posició d'Espanya, del Regne d'Espanya respecte a la guerra, agreujarà, no diré que accelerarà, sinó que agreujarà, posa més pes a aquesta degradació del règim oligàrquic modernitzador. Entre cometes, lo de modernitzador, no lo d'oligàrquic. Bé, com és conegut, no només l'elit política, sinó l'elit política, bona part de la societat civil activa políticament, la intel·lectualitat, en fi, tot el que apareix com a opinió publicada d'una manera o altra o manifestada, es va dividir entre aliadòfilos i germanòfilos. No us explico això perquè ja ho coneixem. En un país que es va declarar neutral i que es va beneficiar des del punt de vista econòmic de la neutralitat en una primera etapa. Aquests beneficis començaven ja a reduir-se a partir de 1917, i el 1917 els beneficis de la neutralitat van quedar posats en qüestió per les dificultats creixents que alguns dels sectors que s'havien beneficiat de la neutralitat tenien per mantenir la seva activitat exportadora. Dificultats creixents, entre altres coses, per l'activitat submarina. Hi ha tot un incident que precipita la discussió en la cúspide del règim sobre la qüestió de la neutralitat, que és el torpedinament del vaixell San Fernando per un submarino alemany, un vaixell que, si mal no recordo, em sembla que portava taronges, que és un dels sectors més afectats per aquests problemes creixents de l'activitat submarina alemana que posa en qüestió la neutralitat. Bé, aquest torpedinament va donar ales, com el Red Bull, va donar ales a tots aquells que, siguent aliadòfilos,
plantejaven donar un pas més en la lluita per la victòria de la democràcia, que era el gran argument de l'aliadofília, abandonant el que seria la neutralitat estricta sense arribar, de totes maneres, a una incorporació al conflicte. I es produeix una pressió que ve de sectors monàrquics, sectors liberals, sobre el govern del conde Romanones. Sempre em va agradar una editorial del Socialista que deia «Abajo con el imperio de los Romanones». Un govern encapçalat per Romanones, pressions de sectors liberals, monàrquics liberals aliadòfils, dels republicans i dels socialistes fins i tot, que publiquen en els mateixos dies en què està arribant la notícia de la Revolució de Febrer, publiquen un manifest cridant a l'abandonament d'aquesta neutralitat estricta i assumir una posició de suport actiu a la causa dels aliats, a l'aliadofília. En aquest incident del San Fernando portarà un enfrontament entre Alfons XIII, que ha estat, marejant la perdiu sobre quines són les seves simpaties i que finalment es decanta clarament en contra de canviar l'estatut de la neutralitat i més aviat va anar alineant-se amb les posicions germanòfiles en les que domina els sectors conservadors. No tots els aliadòfils són progressistes o liberals, però sí tots els germanòfils, gairebé tots, excepte algun intel·lectual despistat que havia estat becat a Alemanya, ara caricaturitzo, evidentment, són germanòfils. Bé, la qüestió de la neutralitat produeix una crisi, un moment de crisi, quan arriba les notícies de la Revolució Russa i, per tant, no s'estrany que les notícies de la Revolució de Febrer siguin llegides per tothom, a la llum de la qüestió de l'aliadofília, de la guerra, de la Gran Guerra, perquè és una lectura no només europea, sinó una lectura també espanyola. Bé, no és aquesta crisi política, és una crisi que es configura ja clarament com institucional perquè produeix un enfrontament públic que queda excessivament evidenciat en públic entre el rei i els seus governants i que porta a Romanones a la dimissió. Bé, en aquesta crisi política, o per sota d'aquesta crisi política, si pensem en allò de los tiempos medios, cortos y largos de la història, és com a mínim una metàfora o una eina analítica que m'encanta, hi hauria un element de tiempo medio que és les frondes del règim, l'esclatament de tota una sèrie de moviments que no sé quin nom posar-li, que jo li he posat el nom de fronda, perquè són coses diverses. Les frondes del règim, la fronda política que configura el desbordament del sistema de torn entre els dos partits, entre altres coses per aquesta crisi dels mateixos partits, però a més també per l'ascens d'un altre partit del règim, que és la Lliga Regionalista, o que s'incorpora al règim, la Lliga Regionalista, deixem a banda el seu origen i altres coses, però jo el situo aquí dins de les fondes del règim, que evidentment planteja el seu objectiu d'accedir al govern, accedir al poder en Espanya, a la política espanyola, accedir a tenir un pes en la política espanyola, malgrat els seus 1000 i pico de pàgines i algunes digressions que es podia evitar. Jo crec que el llibre d'Enric Xuxelà i de Cal sobre la qüestió de l'imperialisme català explica prou tot aquest objectiu. La Lliga que està plantejant en aquest moment, 16-17, el seu accés al poder amb una proposta de reforma del sistema, de reforma del règim, de canvi polític,
de canvi polític, no de canvi de sistema, de canvi polític, en el qual la reforma territorial, evidentment, és la qüestió fonamental. L'autonomia de Catalunya, però oferint no només l'autonomia de Catalunya, sinó una reorganització territorial de tota la monarquia, perquè, efectivament, Cambó i la Lliga i els intel·lectuals de la Lliga faran campanya a Espanya no només per l'autonomia de Catalunya, sinó perquè altres regions es sumin al projecte regionalista. Aquesta fronda política és una de les frondes del règim. L'altra és una fronda burocràtica que va ser mal entesa. En fi, el que et fa, a veure, quan tens gana, somies en croissants de vegades, i no només amb un xusco de pan, no? Que és la fronda dels militars, la fronda de les juntes de defensa. Mal entesa en aquell moment, perquè se li va donar una expectativa que no corresponia realment. Evidentment, doncs, alguns dels líders, em costa dir-los dirigents, no? El senyor coronel Márquez seria un líder, Márquez, però seria un líder més que un dirigent, abonaven una imatge distorsionada de lo que era un moviment burocràtic, amb crides també, invocacions a la renovació del sistema, etc., que evidentment no es creien. Simplement, els militars, com és prou conegut, estaven plantejant una qüestió d'escalofó, una qüestió de discriminació interna pura i simple. Bé, per tant, frondes del règim. Hi ha un problema polític, de crisi política, que assoma o que anuncia crisi institucional, un problema de frondes del règim i un ascens, evidentment, també de la mobilització obrera, que és un ascens, a veure, important, en un dibuix de la història del moviment obrer, que és sempre un dibuix, diguem-ne, no en línies ascendentes rectes, sinó sinuoses. Els que som optimistes i veiem sempre el got mig buit, dient sinuoses, però un poco para arriba sempre, ¿no? En escala semilogarítmica a lo mejor. Però, en fi, sinuoses, en aquest moment, una expansió de la mobilització obrera estimulada per dues coses a la vegada. No només per al problema de la carestia de la vida, que és el que t'empuja a protestar, sinó també estimulada perquè la conjuntura d'expansió econòmica li dona als sindicats un major marge de negociació i, per tant, les vagues tenen, i aquí les estadístiques de l'Institut de Reforma Social són evidents, tenen moltes més opcions de ser guanyades total o parcialment. I una vaga obrera guanyada parcialment és una vaga obrera guanyada punto pelota, per mi. Amb la qual cosa, aquí hi ha un procés d'ascens sindical que consagra un nou sindicalisme, que és el que representa la CNT, i que també alguns dins de la UGT van intentar incorporar, com Fermín Egocheaga, que és un personatge absolutament oblidat, però no se'n van sortir, evidentment. Bé, l'impacte en aquest escenari, la Revolució de Febrer, va tenir una expectativa de por. Comencem per la por d'Alfons XIII, que va fer una analogia. Aquí els militars han fallat al tsar i aquí els militars en fallaran. I directament, a partir d'aquí, evidentment, Alfons XIII, jo crec que això ho explica bé Gerald Maker, no recordo que la Comba ho expliqués, això, amb aquest detall. Ho recull bé també aquest autor del qual el seu nom no us ho he donat, llegint a Maker. Alfons XIII va decidir que tenia que... Va decidir dues coses successivament i contradictòries, però que tenen un fil comú, que tenia que intervenir en la fronda militar i que tenia que donar un protagonisme a l'exèrcit. Primer, en la línia del que la seva camarilla de corte militar i la camarilla del Ministeri de la Guerra li van suggerir que és mà dura contra les juntes de defensa, detenint-les. Més aviat, després, tot l'altre. Però, en tot cas, va haver-hi un efecte de por en la cúspide del govern de la monarquia i de la monarquia mateixa. No va ser l'efecte més important, val a dir, però també juga el seu paper. L'efecte més important va ser l'efecte d'esperances reformistes, perquè la lectura que va fer
quan parlem sobretot de moviment obrer en aquest cas, em referiré bàsicament als socialistes i als anarcosindicalistes, tenetistes, o no sé com dir-los, a la vista de les seves publicacions. La lectura que van fer va ser per part dels socialistes, en publicacions, en preses de posició, en El Socialista en Espanya o en intervencions parlamentàries, era saludar la Revolució de Febrer com allò que per fi tancava l'enuig de tenir que donar suport a un bàndol en el que havia un imperi tan autocràtic com l'imperi alemany. A partir de la convicció que si els socialistes tenien una posició a favor dels aliats era perquè la guerra dels aliats era la guerra dels pobles, la guerra de la democràcia i la guerra dels pobles, en contra d'aquella guerra dels emperadors que era la guerra que feien els imperis centrals. Els llegeixo un dels primers comentaris editorials del socialista. Rusia tenía una disyuntiva, terminar con la guerra para sostener el sistema o terminar el sistema para sostener la guerra. El pueblo ruso, el proletariado activo del pueblo ruso estaba de mala gana en la contienda. Parecía repudiar la contienda, precisamente porque quería ser un pueblo en guerra, como lo eran el pueblo belga, el pueblo francés y el inglés, que ponían en ella todo su alma. Finalmente, felizmente, la Revolució de Febrero venia a trencar aquesta contradicció i permetre que la guerra de Rússia fos també la guerra del poble. Aquesta va ser una de les reflexions socialistes sobre la Revolució de Febrer. L'altra té molt a veure també amb les raons per les quals els socialistes tenen una posició aliadòfila, tret d'una petita minoria, després, si dona temps en parlarem, però jo ara faig el gran dibuix general, perquè em queden un quart d'hora, no gaire cosa més. Segur que els hi faré 20 minuts. L'altra línia de reflexió era el dir, i fixeu-vos, qui és el protagonista d'aquesta Revolució de Febrer que ha fet caure el zar? Ells parlen del pueblo, però el protagonista no és el pueblo, sinó los parlamentos. En un article de Louis Araquistain, em sembla que és, Louis Araquistain sembla que és un dels inspiradors del discurso també del moment sobre la Revolució Rusa. La Revolució Rusa, como la francesa y como la inglesa, las dos más importantes de la historia, se ha producido como un choque entre el Parlamento y el poder constituido. Al hacerse incompatible la obra parlamentaria con los intereses de los gobernantes, o sea, los intereses legítimos del pueblo o de la patria, tanto montan en este caso, representados por el Parlamento, con los personajes de las figuras representativas del régimen, la revolución ha surgido. És un xoc de parlaments. No parla en cap moment la informació dels socialistes sobre la Revolució de Febrer i els mesos posteriors parla que hi ha una cosa que es diu soviet o que es diu comitè. Ja veurem que Solidaritat Obrera i el CNT sí recull el que seria la imatge que després consagrem com la imatge del doble poder. Quin és el personatge per als socialistes de la Revolució de Febrer? Miliukov. Miliukov, la voz del buen sentido. Aquesta és la recepció que dins del Partit Socialista i reflectit en les seves publicacions es fa de la Revolució Russa. Una reflexió en la línia de l'aliadofília, de la qual només discrepen 4 joves de Madrid, de les Joventuts de Madrid, Verdes Montenegro, 3 o 4 figures. A Catalunya el sector que publica Justícia Social, en el que hi ha des de Recasens, Andreu Nin, Joaquim Bueso, tot plegat, tot això no comptava, comptava molt poc. Aquesta és la línia molt majoritària dels socialistes. Quina és la recepció que es fa a Solidaritat Obrera entre el món anarquista? Bé, d'entrada hi ha una diferència. Els protagonistes de la revolució no són els parlaments, o no són només els parlaments. La revolució russa fue hecha por el pueblo, no por la Duma. El text de Solidaritat Obrera és posterior als textos del socialista i és evidentment que estan replicant, diguem-ne, els socialistes. No parlen, no por la Duma. También
no por la Duma, también el pueblo ha sido quien ha impedido que los elementos burgueses de la Duma redujeran la revolución en cambio emperadores y sustituyan la tiranía del zarismo por la democràtica del capital. Lo fonamental per mi de la interpretació, de la recepció en solidaritat obrera de la Revolució de Febrer és el que afegeix i que en cap moment es cita en la interpretació socialista. La constitución de un comité formado por representantes de los obreros y los soldados para vigilar los actos de gobierno provisional tienen un significado muy elocuentísimo. Bé, és una recepció que es fa, com és de preveure i com és lògic, en clau interna, fonamentalment en clau interna, en una clau interna d'un país en el qual el 17 serà un any convuls, potser el més convuls des del punt de vista de l'heterogeneïtat de les convulsions. Es parla de cicle revolucionari, una de les coses que jo poso en qüestió és que hi hagi un cicle revolucionari, que hi hagi un, perquè hi ha diferents cicles, i en tot cas cap d'ell és revolucionari. El cicle de les juntes és un cicle de mobilització, repeteixo, corporativa, que dona lloc a il·lusions equivocades, il·lusions del PSOE, dels republicans, de la Lliga, de que la resposta a la demanda d'un canvi polític pugui ser recolzat pels militars, o fins i tot il·lusions que es donen dins de la CNT i dins del Partit Republicà Catalanista, que des del punt de vista de plantejaments és una mica olla de grills, encara que ens puguin caure molt simpàtics, les figures siguin entranyables en quant a activitat política i social, doncs també s'il·lusionen amb la possibilitat que el coronel Márquez i los suyos puguin col·laborar amb l'empenta contra el règim i fins i tot amb activitats revolucionàries. Ja sabem que res d'això, que quan Alfons XIII es va veure que la política de Pal encara li podia posar més en perill el trono, el que va fer va ser tot el contrari, d'acord amb Dato i més endavant amb Juan de la Cierva, és donar satisfacció a aquest moviment juntista, no donar només satisfacció, sinó després de donar-li satisfacció, premiar-los amb la seva reivindicació de tornar a una escala tancada. Després com es va complir és una altra cosa, però en fi, premiar-los aquí, incorporar a l'exèrcit molt activament en la neutralització dels moviments de reforma política i de contestació social. I això es farà immediatament. L'altre element del suposat cicle parlamentari és tot l'episodi de l'assemblea parlamentaris. Jo crec que és un procés polític, però que a més és un procés polític equívoc, en el qual es junten dues coses, encara que en alguns moments puguin semblar molt unides, ho diré molt ràpidament. Es junta enfront d'un rei que està recolzant Sant Dato, que evidentment ja cada vegada més es recolza en l'intervencionisme militar, republicans, socialistes, els reformistes de Melquiades Álvarez, jo crec que juguen els dos espais, plantejaran un canvi de règim a través d'un procés constituent revolucionari en els objectius, però no revolucionari en les formes en cap moment, un canvi de règim. La Lliga el que plantejarà és un canvi polític, un nou pacte de la restauració, el passar del sistema de turno, bipartito, a un sistema obert, no només en quant al repartiment del poder, sinó també possiblement, també això recolzat en una reorganització territorial de l'estat monàrquic. Maker, al qual li tinc una admiració absoluta, no comparteixo tot el que diu, però tinc una admiració absoluta, ens presenta Cambó, és curiós, com el Miliukov espanyol, va xocar. Bé, tot el procés de l'assemblea de parlamentaris, que bàsicament és un procés que quedava per veure si era finalment de canvi de règim o simplement de nou pacte polític, queda interferit per l'acceleració que republicans i socialistes donen a la mobilització política a través de la convocatòria de la vaga general. D'una vaga general que es presenta sempre com a revolucionària, però que no serà una vaga revolucionària. No ho dic jo.
quina és ja sabem, no us explico la vaga, perquè no és aquest el meu objectiu, sinó situar les coses en els termes en què s'han de situar. La vaga serà precipitada a través d'una maniobra de dato. Potser Romero Salvador, perdó, ja estava dient el nom del personatge. L'historiador que els he citat estava pensant en l'astúcia de dato, que introdueix, diguem-ne, un agent compra un dirigent ferroviari i precipita cordoncillo i precipita una vaga ferroviària davant de la qual la direcció de la UGT i el PSOE, Laro, Caballero i Besteiro, tenen por de que si la vaga ferroviària acaba en res, s'esgota i deixem passar molt temps, ja no hi haurà una opció de fer una vaga general que no ha pogut triomfar, que difícilment triomfarà si no es paren els transports. Bé, no us explico tot això, hi ha astúcia de dato, hi ha maniobra de dato, però sobretot el que hi ha és la concepció de la vaga no com una vaga revolucionària, sinó com una vaga de pressió a aquesta proposta reformadora, la que sigui, la de canvi de règim o la de nou pacte polític. Ho diuen els mateixos dirigents ugetistes quan al Congrés del 18 de la UGT fan balanç de la vaga i Pérez Agua, Acevedo, La Moreda y Prieto critican la vaga. Hay una crítica de Prieto que es contundente. La huelga fracasó en el momento que el comité decretó que fuese pacífica. De no poder hacerla revolucionaria, lo mejor habría sido no llegar a ella. ¿Y qué diuen Acevedo o Pérez Agua, que serán después, que formaran part del tercerismo? Pérez Agua critica que la UGT s'hagués embolicat en una vaga que no tenia altre objectiu que donar als republicanos al poder. En tot cas, el que tenia que fer la UGT era, d'acord amb la CNT, publicar una vaga revolucionària. Per tant, la vaga no era una vaga revolucionària i Acevedo, fins i tot, va sostenir, criticant la gestió de la vaga, el criteri del compañero Iglesias, que aconsejaba que la huelga se circunscribiera a un movimiento de solidaridad con los ferroviarios, no dándole el carácter revolucionario. Va ser revolucionària de retòrica, de boquilla, però la intenció no era una intenció revolucionària, una vaga pacífica, una vaga de pressió que no es plantejava cap assalt al poder, sinó que es plantejava una pressió sobre el poder amb possibles resolucions. Ja sabem que la vaga va acabar com va acabar. Jo no vull parlar de fracàs de la vaga, perquè la vaga en alguns aspectes, en els aspectes de mobilització, té èxit, però no aconsegueix els seus objectius. I en aquest sentit, des del punt de vista dels objectius polítics de la vaga, fracassa, tot i que des del punt de vista de mobilització social no és un fracàs tan absolut i té un poso d'experiència i de construcció cultural d'un moviment revolucionari que tampoc s'hauria de menystenir. Per això el terme fracasso me pone de los nervios. Finalment, aquest any del 17-18 tanca aquest suposat cicle revolucionari que no existeix, deixeu-me 5 minuts més, quan la venia, perquè 5 o 10 minuts, amb la defecció de la Lliga. Una defecció que no tindria que haver sorprès a ningú, perquè la Lliga no estava allà per un ni tan sols canvi de règim, sinó que estava per pressionar un nou pacte polític. I, per tant, quan la Lliga veu, Cambó veu, hi ha un llibre extraordinari, que no és la biografia de Cambó, que són les memòries de Cambó. Hi ha poques memòries tan útils com les de Cambó, que, en fi, fer d'aprenent de bruixot té els seus riscos, i que plantejar un nou pacte polític de la restauració d'una determinada manera, segons quins companys, té riscos. Cambó canvia, busca una altra via institucional i no mobilitzadora per a la consecució d'un nou pacte polític dins de la restauració i busca altres interlocutors que, per cert, no són nous, amb els quals ja té relacions. Maura, que és dins de l'elenco polític del règim el més... no vull dir la paraula sensible, però ara no se m'acut quina paraula. El més inclinat a acceptar les propostes de reforma territorial, encara que siguin minimitzant-les,
per part de Maura. Ja sabem que aquesta, entre cometes, defecció de la Lliga de tot el moviment de canvi polític va tenir dues etapes. Primer, immediatament després de la vaga i amb l'embarració de la vaga, corre a apuntalar la monarquia, participant en el govern de García Prieto. Cambó, com va veure que això no era l'objectiu final, no va voler estar dins del govern i va enviar a Ventosa. No era el moment, no perquè no volgués estar en el moment, sinó perquè ell se reservava estar en el moment quan el govern en el que ell estés fos el govern que representés la possibilitat d'aquest nou pacte polític. És el que hipotèticament hauria de ser el govern Maura, en el qual participarà ara sí Cambó, el govern entre març del 18 i novembre del 18, que té la seva transcendència per tota aquesta crisi del règim i evolució del règim de la restauració, però que finalment va quedar a mitges tintes. Una dada, Cambó com a ministre de Fomento, però no limitant la seva activitat al Fomento del Fomento, sinó, evidentment, marcant pautes polítiques. Una decisió important d'aquest govern, per la història que els expliquem, va ser la decisió d'institucionalitzar de nou el sometent, que es fa ara a propostes de Cambó i sota el control polític, no diguem-ne de boletín, de la Lliga. Ho veurem després més endavant aquesta qüestió. Quan es produeix la Revolució d'Octubre, per tant, la Revolució d'Octubre impacta, arriba a la notícia en un moment de ressaca de lo que tenia que haver sigut, que era un moment de reforma i no va ser, i entrar a la ressaca i l'expectativa de la culminació del cicle de canvi polític que es desenvoluparà al llarg del 18, que té la qüestió de l'autonomia com a element bàsic d'aquesta expectativa, i agotament del cicle també l'ofensiva sindical. En el 19, que arriba del nou sindicalisme a Catalunya fonamentalment, que té el seu apogeo en la vaga de la canadenca, que mai va ser una vaga revolucionària insurreccional, sinó que era una vaga defensiva dels drets sindicals, evidentment, a la qual la patronal respon com respon, encara que les vagues que tenen un origen defensiu també poden tenir després una fisonomia ofensiva i una transcendència en aquesta acumulació d'experiència per part del moviment obrer. Bé, arriba la Revolució de novembre, en aquell moment tan incòmoda per la política interior i també tan incòmoda pel moment de la guerra. Quines van ser les reaccions davant de la pujada al poder dels... Al principi els diuen de moltes maneres, els maximalistes, sobretot els maximalistes russos, els bolchevistes, con dos Vs. És curiós, els únics que els citen bé, quan és la veu de Catalunya, els diuen bolxevics des del primer moment, és a dir, bueno, això és una anècdota. La resposta del socialista va ser la resposta de l'amargura. Rebuig, condemna total a lo que des del primer moment qualifiquen com un cop, en el que es destaquen els protagonismes militars en una mena d'anticip de lo que fa uns anys, no gaires, es va posar de moda interpretar la Revolució d'Octubre com un puig. Sembla que això ho hem comentat més d'una vegada. Això no és nou, ja ho plantegen llavors. Las noticias que recibimos de Rusia, editorial del socialista, nos producen amargura. Creemos sinceramente, si lo hemos dicho, que la misión de momento en aquel país era poner su fuerza toda en la empresa de aplastar el imperialismo germánico. Lo que a Rusia estaba hoy encomendado, libertar al mundo juntamente con otras democracias de la terrible amenaza a los imperios del centro de Europa, etcètera, etcètera. És curiós que els títols que va donar el socialista als comentaris sobre la Revolució d'Octubre són la qüestió d'Alemanya, la amenaza a Alemanya, o revolució i contrarrevolució. I no queda clar què és la revolució i què és la contrarrevolució. Més aviat, pel context, la revolució era aquella i la contrarrevolució és lo nuevo. I si al febrer
Miliukov era el hombre del momento, evidentment, ara és Kerensky. Kerensky, hombre prodigioso que siempre será una de las figuras más relevantes de la Revolució Russa. El socialista s'esgota en l'esperança que els maximalistes siguin derrotats. Aquesta és una esperança que repeteix tota la premsa socialista, liberal, espanyola i europea, i no resignen a donar-se per vençuts, és a dir, a donar per guanyats els maximalistes fins ben avançat novembre, fins que ja és evident que controlen Moscou, controlen Petrogrado i la revolució tira endavant. Aleshores, l'esperança dels socialistes serà que les eleccions a l'Assemblea Constituent derrotin electoralment els maximalistes, que evidentment han pres el poder, i tenen tanta esperança per a ells que les primeres, les segones i les terceres informacions que donen sobre l'Assemblea Constituent donen com guanyador el partit cadete. Jo no sé d'on els venien les informacions. A partir d'aquí deixen de parlar del tema. El socialista tanca el tema. Per què? Perquè la desintonia d'aquesta interpretació és tan gran respecte al procés de radicalització que ja s'està donant també en les bases socialistes, que la qüestió russa comença a ser conflictiva internament. Ja no són quatre gats. El tema de la ideolofília eren quatre gats, el tema de la guerra eren quatre... Ara el tema de la revolució russa ja no són quatre gats. Com la qual la qüestió de la revolució russa de novembre desapareix de l'escenari del debat socialista i ja no reapareixerà fins que no es discuteixi les qüestions internacionals a partir del 19. Quina és la resposta de Solidaritat Obrera? Puc acabar fins a menys quart? Sí. I ja no me comprometo a acabar a menys quart. Quina és la resposta de Solidaritat Obrera? Si per la premsa socialista el hombre és Kerensky, és curiós, per a Buenacasa, que és el que suministra bona part dels comentaris de Solidaritat Obrera, el personatge és Lenin, el hombre más interesante, más noble y más ultrajado de la Europa actual. És un article del moment de Buenacasa. Però cuidado, la reacció de la CNT és contradictòria. D'una banda és concloure que la revolución rusa continúa admirablemente su obra, paso a paso va desenvolviendo su programa. I jo crec que aquí hi ha una interpretació que a mi particularment m'agrada, em satisfà, perquè no fa una cesura, no sé com dir-ho això en català, no fa una entre la revolució de febrer i la revolució d'octubre. No hi ha una revolució de febrer i una revolució d'octubre. Hi ha una continuïtat. Hi ha una revolució russa que ja ells havien dit al febrer que tenia unes components i ara diuen i constaten que aquestes components es realitzen. Pasando por encima los intereses creados, etcétera, etcétera, etcétera. Los rusos nos indican el camino a seguir. Són els primers que diuen anem a fer com a Rússia, no? Una cançó italiana que jo cantava de jovenet i que ara, després li demanaré al Jaime a veure si recorda la lletra de Fare com a la Rússia. Però això va immediatament després, 2 o 3 dies després, acompanyat amb un toc. Un toc amb unes notes a la revolució que són notes sense signatura i que, per tant, o bé són notes d'algun dirigent socialista important. La meva sospita és que ve d'una reflexió de Seguí, que pot estar en la línia de Seguí o Pestanya, més Seguí que Pestanya, o bé directament editorials. És el mismo, mutas mutandis, són notes a la revolució que no es formen editorial perquè no volen sentar doctrina, però que fan un petit avís. El triunfo de la revolución, dicen, notas de la revolución. Desde otro aspecto, las notas de la revolución comença felicitant-se a la revolució, però diu, desde otro aspecto casi nos está vedado aplaudir la actividad revolucionaria del pueblo ruso. Solidaridad Obrera, después de la primera editorial. Nos explicaremos mejor. El triunfo de la revolución rusa implica de momento que la paz se retarde, que la ansiada paz no llegue todavía, que la guerra continúe, que la matanza europea tan bárbara, tan sangrienta, tan horrible y tan monstruosa no tenga un final. ¿Comprendéis ahora nuestra indecisión? ¿Comprendéis la amargura que nos reporta no poder fijar un juicio concreto a la gran revolución? Per tant, més enllà d'aquesta recepció positiva o de la recepció bona casa, va haver-hi dins de la CNT, tema per estudiar, algun tipus de debat que va fer que algú digués, compte,
que això també té altres perspectives. I, per tant, comprendeix nuestra indecisión, això té que respondre un debat intern, i aquest debat intern és el que aflora en les notes sobre la revolució. Ecos a Catalunya sobre la revolució russa. La de novembre, inicialment, Tres Solidaritat Obrera va ser desqualificada per tothom. I quan dic tothom, dic tothom. I dic també els mitjans republicans catalanistes. El poble català i el diluvio hi ha sentències en la línia de la que planteja, potser no tan brutals, el socialista, però és el mateix. Els maximalistes estan donant armes als alemanys, estan traicionant la causa de la llibertat. I ja no diguem Rovira i Virgili, que escriu alguns dels seus articles més lamentables sobre la revolució russa i l'estereotipo dels eslaus. Bé, no segueixo per això, per acabar. La revolució incideix en un moment d'indecisió, que és la ressaca del 17, que sembla reactivar-se per la campanya política del 18, ja ho he dit abans, i per l'ofensiva sindicalista, que no és una ofensiva revolucionària, del 19. Com sabem, tot això sí que va acabar no amb un fracàs, sinó amb una derrota. En el cas de la campanya autonomista, la clau és la posició de la Lliga, i com la Lliga, que mai ha compartit la proposta dels republicans sobre el procés cap a l'autonomia, definitivament el deixa caure, quan la conflictivitat social s'incrementa a Catalunya. L'ofensiva sindical acaba amb una derrota a mans conjunts de la burgesia, la patronal i el govern. Vull acabar això, perquè ja no em dóna més temps, amb un text final que representa l'esperit dels guanyadors, entre cometes, temporals de la derrota, que no fracàs, d'aquesta ofensiva sindicalista que no revolució. Alberto del Castillo, un historiador, llavors, joven historiador, no sé si llicenciat en dret, no sé si va arribar a ser enginyer, perquè jo el vaig conèixer, com molts de nosaltres, com a autor d'una història de la maquinista terrestre i marítima, que potser va ser publicada per Fomento, no me'n recordo per aquí. Catedràtic d'Història Medieval, Alberto del Castillo. Vale. El teníem a la facultat, llavors, encara? No, ja no, no? Alberto del Castillo escriu el 1921 un article que cita Maker, no en la premsa del País, sinó fora, no recordo, és un article fora, el fragment que cita Maker es diu: no solo s'està referint a la participació de la burgesia, no de la patronal, sino de la burguesía y las clases mitjanas barceloninas en la movilización sindical. Y digo, no solo la policía y el ejército, sino también las mejores clases de ciudadanos estaban tomando parte activa en la lucha. Estos últimos estaban armados y hacían ejercicios de formación militar. Está refiriendo al sometén. Estas guardias cívicas, así como la policía y el ejército, tenían una autoridad ilimitada para el uso de las armas para detener a personas sospechosas, para registrar domicilios y para infringir castigos sumarísimos. Hasta el rector de la Universidad de Barcelona, un digno y anciano caballero, con una venerable barba, quien en condiciones ordinarias no hubiera hecho daño ni a una mosca, se había armado hasta los dientes y tomó el mando de una compañía de jóvenes, en la que debía estar Alberto del Castillo, elegantemente vestidos y llevando fusiles flamantes que se habían puesto al servicio de la causa. Qui era aquest rector? Bueno, era Valentí Carulla Margenat, un dels fundadors de l'Hospital Clínic, una figura pàtria senyera de la història de la medicina catalana, director de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, que potser, menys enllà dels seus fallos metges, mai hauria matat una mosca i que, evidentment, el 1921 va estar disposat a matar, o com a mínim, si no més no, amedrentar, però quan s'agafen les armes, tires la pedra i no se sap on cau, a més d'una mosca. En fi, acaba amb això, la revolució no es va produir
però sí que la por a la revolució va, diguem-ne, impactar durament, tot i que el que no es produís la revolució no vol dir que totes aquestes mobilitzacions, torno a dir, no acumulessin una experiència que després es capitalitza i que culminarà en el moment en què, i acabo ja sí, es produirà el moment de la revolució d'Espanya, que és el del 36-39. Moltes gràcies.